És un model del 79 de la centenària i esportiva Casa Morgan, el maneix Jean-Marc, que enguany participa per primera vegada a l'Oris Rally Clàssic Porto Portals. Serà un dia fabulós. Tenim la sort de cara. Sempre estem a punt per a la carrera. Elles estan disposades a sucar al màxim el seu Porsche de 1960. Enguany aquest ral·li supera per primera vegada el centenar de participants. Tots aquests cotxes són ja cotxes clàssics, cotxes que tenen més de 25 anys d'història. També té història Jordi Palau, campió de Catalunya del 63 i subcampió d'Espanya, que no s'ha perdut cap de les 11 edicions d'aquest ral·li. Ell té passió pel seu Porsche. Bueno, pues tratar-lo com si fos un ca. Sortim els dissabtes a passejar, movem un poc i tornem. Aquí fins i tot els cotxes d'assistència són especials. És un Pontiac Transam de l'any 79, d'una pel·lícula que es diu Smokey and the Bandit, Los Caladuras y el Bandido, i este cotxe era el Bandido, i estava de moda, entonces era un sueño de juventud. Però avui a Portal Nous no només hi havia pilots. Venido por un amigo que participa, que estoy haciendo sus fotos. Me gusta mucho, sí, sí. Estar aquí por mirar los coches. Una oportunitat per observar autèntiques perles sobre rodes com aquest BMW de l'any 35. Sí, me interesan los coches, sí. El Jaguar ahí, oh, precioso. En tres dies, aquests clàssics del luxe i la velocitat faran 600 km per carreteres mallorquines.